Una vintena de persones, personals provinent de diferents administracions públiques, han participat aquest dijous en una jornada de mobilitat elèctrica organitzada per la Generalitat de Catalunya a través de l'Institut Català d'Energia. La jornada s'ha celebrat a la delegació de la Catalunya Central del Departament d'Empresa i Coneixement. Aquest curs estava adreçat a tècnics de mobilitat i a responsables o conductors de flotes públiques. Durant la jornada s'han abordat diferents aspectes com els instruments de les diferents administracions o les línies d'ajut per a la instal·lació de punts de recàrrega. Despejar tabús, treure idees preconcebudes, informar sobre totes les possibilitats d'ajuts que per part de la Generalitat sobre la introducció del vehicle elèctric i de tot el pla, el pla estratègic d'anar introduint per part del govern de la Generalitat, les polítiques públiques del govern de la Generalitat en aquest cas, per anar introduint el vehicle elèctric i com es portarà a terme aquí a Catalunya Central. De fet, el pla estratègic és 2017-2019 i aquí a Catalunya Central es portarà a terme més intensament les anualitats 2018-2019. Durant aquesta sessió de treball també s'ha posat especial atenció a les línies d'ajuts per a punts de recàrrega posades en marxa per l'ICAEN i en els objectius de desplegament territorial de la xarxa de recàrrega ràpida pública per l'any 2017 i 2018. Aquesta formació s'ha completat amb una sessió pràctica de conducció de vehicles elèctrics.